treballs d'Argentina. Argentina pertany al continent americà, a Amèrica del Sud. És un dels deu països més grans del món. Argentina té mar i muntanya, mar que toca el oceà Atlàntic. Té diversos tipus de clima, temperatura, humit, subtropical i càlid. També té molts boscos, selves, deserts i valls fèrtils. Argentina té rius molt importants com Paraná. Té rius dolços. La muntanya més alta és Aconcagua. Té molts parcs naturals importants. Argentina és un país molt habitat. La seva capital, Buenos Aires. Quan es referim a que viu a l'Argentina, els diuen argentins. Els costums que destaquen Argentina. El futbol i el tango, el nacional. Vestimenta típica dels argentins. Els homes porten barret, pantalons negres, barret o camisa o armilla. I les dones porten barret, faldilla de colors o camisa o ponxo. I unies a la cintura i talons. Argentina és un país que se menja molta carn de vacuno. De vacuno, sí. O un dels costums més importants són les catarates d'Iguazú. Aquest és la catarata d'Iguazú i aquest el perrito moreno. I aquí això és la Argentina. I aquest és el país més bonic d'Argentina. I aquesta és la bandera i aquesta l'escut.